Benvolguts berquinautes, benvinguts a Pluto BerQ en aquest nou concepte Prime Gaming 3.1, és a dir, allò que fèiem al Berqui Time 1 i 2, de presentar els 5 o 6 jocs. Aquí ho fem en diferit i jugarem el joc que ens agradi més al Berqui Time número 3. Aquí descobrirem The Gargolites Remastered i la data límit per reclamar a Prime Gaming és el 27 de novembre del 2024. És a dir, si teniu Amazon Prime, podeu accedir a Prime Gaming, que és una mena de Steam o plataforma de jocs virtual estil Steam, però on reclameu. No compreu res, sinó que és gratis, ho reclameu, ho podeu descarregar, jugar i tastar. Doncs tastem aquest joc sense més dilació i anem a reiniciar. Deixem original, fàcil. 994 després de Cris. Els mags vikings crearen un artefacte descomunal amb poder malignar, l'Uidodin. Ossos pel poder dels vikings invaden el castell de Mayhair, el despertar del mal, nivell 1. Podem veure la versió original. Aquesta és la versió modernitzada. Tu, maleducat. Tu, maleducat. Tu ets un maleducat també. Hi ha algun lloc on pugui anar pel pont? Per aquí baix. Una vikinga maleducada també. Anem a posar ordre. Una gàrgola. Aviam, gargoleta. Bueno. Aquí gairebé ens podem ficar per aquí, però no podem avançar per aquí. Hem fet un vol. Voilà. I aquí la part que m'he bloquejat en els altres gameplay. Si algú sap com continuar, que ho digui. Però no podem entrar. L'únic accés seria a través d'això que dispara fletxes. I per tant entenc jo que hi ha alguna mecànica, una combinació de botons permeti, perquè aquí no podem entrar, continuem per allà i ens quedem estancats aquí. En fi, fins aquí el test, és interessant, però falta més explicació. Així que sortim i tornem a Ludo BerQ, final de Ludo BerQ. Espero que us hagi agradat. Doneu-li a m'agrada si us ha agradat. Doneu-li a m'agrada si us ha agradat. Subscriviu-vos, comenteu, doneu-li a la fletxeta, a la campaneta, que estigui ben fosqueta, amb la fletxeta que ja just al costat, trieu totes, així rebreu totes les notificacions i teniu 2 vídeos que us són suggerits per continuar la vostra aventura a Ludo BerQ. Espero que us hagi agradat i fins la propera.